ser a Eivissa, de vila, no? Perquè ells tenen la sort de ser a Eivissa illa i a Eivissa ciutat, no? Quantes vegades m'han dit, però tu què eres? De Mallorca isla o de Mallorca ciutat? A Eivissa ho tenen clar. Els eivissencs no tenen aquest problema. És una batalla totalment perduda, així. No ho arreglarem mai de la vida. Ja nosaltres vam veure Formentera a mapes de Canàries, eh? Vos recomano en el meu canal de YouTube. Fem un tutorial amb el meu fill. Vam fer un tutorial i tot. Això te va inspirar. Correcte, per explicar a la gent de la península, anava a dir els forasters, on és cada cosa. Mallorca illa, Palma ciutat, Palma no és la Palma. No creus que organitzar un tour de periodistes nacionals per les nostres illes, això seria una boníssima idea de cara a aquesta Setmana Santa, un viatge organitzat. Així podrien aprendre a veure mem quantes vegades cabrien la seu, per exemple, a la castellana, perquè això també, aquestes comparatives que fan els mitjans de comunicació, que ho comparen tot amb Madrid, me treu molt de tot. Quan hi va el volcà de la Palma, varen arribar a comparar quan hi va ser opció, quantes vegades se podria cobrir la castellana de l'Ava. Dic, si estan locos. En el final no entenen, jo això m'agradaria que ho entenguessin, que malgrat tot hi ha molta més gent que viu a l'estat fora de Madrid que no a Madrid. Però després de fer tota aquesta exposició és una batalla perduda. I tant que sí. Perdona, i te dic una cosa, ara que ets a Madrid, qualsevol errada que hi pugui haver a 4 serà responsabilitat teva i t'encelçarà. D'aquí un periodista, un company meu, sí que se li va escapar el... Ostres, en Mallorca sí, una hora menos, no? No sé què. Jo vaig dir, com que una hora menos? Una hora menos no. Que jo te recomano una mica més de vehemència i fins i tot d'agressivitat per a controlar. És que en Jordi és un gentleman, eh? Sí, en Jordi és un tipo que sempre ho diu tot amb mà a mà esquerra. Això ha arribat un moment del debat que la mà esquerra ja no serveix.